Divendres 2 de juny a 2:15 de la nit, el cantant, músic i compositor terrassenc Litus actua de nou a la Nova Jazz Cava acompanyat de tota la banda. Aquest escenari serà una de les darreres aturades de la gira de Miércoles 14, el seu darrer treball. A més, el músic reconeix que juga a casa, que hi hauran sorpreses i que també es podrà veure la faceta més teatral que ha explorat en els darrers anys. Amb musicals, darrere les bambolines i amb petits papers, hi ha el programa d'Andreu Buenafuente, Leitmotiv, una faceta que pretén continuar investigant en el futur. I aquesta part, doncs, més teatral, vull que es noti en el concert també de la Nova Jazz Cava. Introduir elements que he anat aprenent amb aquests anys de teatrero, doncs m'encanta en petites dosis però, i subtilment, però que apareguin en els meus concerts. Crec que aporten algo molt especial al concert. Segueix sent un concert, no és una obra de teatre, però crec que fa que el concert sigui molt més rodó i que sigui molt més interessant i que sigui molt més sorprenent, no? I sens dubte el 2 de juny, doncs, que no diré res, vull que sigui sorpresa, però passaran cosetes. En paral·lel, al final d'una etapa, Litus comença a preparar ja un nou disc. La idea seria començar-lo a gravar al juliol i, mentrestant, seguir fent els últims concerts de la gira Miércoles 14, al desembre tenir-lo acabat i a partir d'aquí mirar, doncs, de treure'l al febrer, al març, ja ho veurem, no? L'artista avança que la forta presència dels instruments de metall del present serà substituïda pels de corda en aquest nou treball.